La 16a edició de la cursa de Santi Centelles s'ha celebrat de manera simultània amb la mitja marató de Terrassa aquest diumenge al matí, amb un recorregut que tenia com a punt de partida i punt d'arribada el Parc dels Catalans. Aquesta cursa de 5 quilòmetres, que ja s'ha instal·lat a Terrassa com una data assenyalada pels runners de distàncies curtes, ha reprès la seva activitat després de l'aturada per pandèmia el passat 2021. Una cursa ràpida en comparació als 21 quilòmetres de la mitja marató, que ha acabat amb Yassine Oudadi com a guanyador de la categoria masculina amb un temps de 13 minuts i 58 segons. Una victòria aconseguida per aquest atleta marroquí, tot i el malentès organitzatiu, que l'ha fet creuar la meta per la direcció inversa a la indicada. Tot i així, tenint en compte l'avantatge que portava amb el segon classificat, s'ha proclamat campió en la seva primera cursa a Terrassa. Yo cuando entraba a meta, cuando me han dicho girar a la izquierda, me ha hecho raro porque sabía que tenía que dar la vuelta, pero como el policía me ha dicho que tienes que girar a la izquierda, pues digo, él sabrá mejor que yo porque es el que marca toda la carrera, entonces yo voy a saber el camino y lo he seguido y por mala suerte. Pel que fa a la categoria femenina, Marta Romero, del Club Fisio Monasterio, ha estat qui ha pujat el primer esglaó del podi en un dia i una cursa molt especial per ella. Ha creuat la meta amb un temps de 17 minuts i 53 segons. Me ha propuesto bajar de 20, hacerlo entre 3.55 y 4, y lo he hecho a 3.54, o sea que muy bien. Y la victoria, pues muy contenta, sabiendo que hoy cuelgo las bambas, porque tengo un edema en el tobillo por una torcedura, o sea que quería acabar con ganas. Després de la cursa, en la que han participat corredors de totes les edats, els participants han pogut agafar forces amb begudes i peces de fruita que proporcionaven els voluntaris de l'esdeveniment. Un cop relaxats, els corredors han pogut reunir-se amb els seus acompanyants i veure l'entrega de premis.